Bueno, com esteu veient, la màquina, la maquineta menudeta de pala, està tractant de fer una espècie de rampa per a poder entrar dins de la font. En la terra que n'hi ha ara ja podria baixar, però no es tracta de poder baixar, també es tracta de poder pujar, no? Aleshores encara li falta un poc per a que puguen entrar i arreplegar i traure de la font els montículs, principalment els montículs de terra que hi ha, que el que fa és que molts xullals pues, no tinguin la suficient capacitat de poder traure aigua, no? Aleshores, és una feina laboriosa, de molta professionalitat per part del maquinista, i no res, he vingut a veure el que s'està fent així a la font per a que tots vostès pues, estigueu al corrent, de que això que s'està fent ara ja fa molts anys, fa prou anys, s'entrava dos vegades o tres a l'any en carros i cavalls i això, i deixaven la font per a que l'aigua estiguera el més neta possible. El fet de que estiguera molt neta és perquè en aquella època els pobles de les valls, inclús Almenara, pues, tenien que veure d'ací i tenia que estar el més saludable possible l'aigua, no? I bueno, ara per tot el que està passant, ja sabeu vostès de que molt de nitrat està fent que l'aigua de la font, en aquest cas, ja no siga utilitzable per al consum, aleshores, pues, bueno, ja n'hi ha diversitats d'opinions si hauria de ser quan se bevia, o sigui, que l'aigua estiguera de quan se bevia a com la natura pot dir que pot estar, no? Aleshores, el que es tracta és això. Ara, este professional de la maquineta està fent possible que se puga baixar per el que vos he dit abans, arreplegar la terra, traure-la i netejar el que és la font, principalment els montículs de terra. Pròximament, igual, vos torne a fer una altra informació de com està la situació de la font, però a hores d'ara, que són les 11:30 de migdia, estem així. Seguirem veient a la font de prop. Sí, què estan fent? Pues, bàsicament estan aprofitant que ja fa 3 mesos que està la font seca i entonces ara se veu molt bé pues, tots els sediments que se van acumulant quan deix l'aigua dels ullals i que com això està més fondo que l'eixida, o sigui que l'aigua és per rebossament, no és per el nivell més fondo, del drenatge de fondo que és el barranc, pues, se va acumulant. I entonces s'està aprofitant ara que està pràcticament en sec des de fa temps, pues, per llevar aquest acúmul que s'ha fet del sediment que porta l'aigua i entonces pues, el van a traure i deixar con sediment per primera vegada, per lo menos, jo no ho havia vist mai, deixar quasi els ullals a la vista. Aquesta, els ullals n'hi ha alguns que estan molt... A base de traure molta terra? Sí, que, bueno, en principi, segons on és, segons el rogle, pues, n'hi ha algun puesto que, hi, per exemple, n'hi ha 1,5 metres de sediment i allà n'hi ha només 30 centímetres. Que no és que sigui tota la bassa igual, sinó que n'hi ha llocs que estan més fonda i que té més sediment i altres menys. Llavors el que faran és deixar, aconseguir el màxim possible d'ullals a la vista i emportar-se una miqueta tota la terra que s'obre. I esperem que vingui la pluja i bueno, no? Això és un problema que aconseguirem menor, que és fàcil de resoldre, pues, bueno, que això de tant en tant, antigament també ho feien, sobretot ho feien bàsicament en Aulieta,
quan els, era el moment, consideren, de eixir el sediment en l'aigua, o sigui, xocolata, però per al barranc. Per al barranc. No per les sequies. Claro, claro, per la lliga. No per les sequies i tal. Això era conforme ho feien, i després l'altre era el típic que s'ha fet de sempre, el que diuen neteja, de tots els anys, en estiu, que normalment ja els últims anys, però ja sigo moltes vegades pràcticament. De llimacs i blosses i tot això. Quasi, quasi en sec. O sigui que normalment és en hivern, o quasi per l'hivern, quan té més força l'aigua, quan teixiria millor per el sistema de drenatge de fons. Muy bien. Però quan no, doncs té que ser així, pel cabo bruto, diríem, aprofitant que no n'hi ha aigua, doncs entre les màquines adequades i gent que ho sap. Des que hi pareix que sigui això molt, molt fort, però això és molt endeble. I llavors, de fet, ja se veu que alguns ullals per baix. Baix del terreno, vols dir? Baix del terreno, està encara ullalós, i entonces ha fet cova, i bum, de repente veus que fa coves, que se desprèn. I ahir n'hi ha una bona, ahir. Sí, ahir l'altre dia posaren una canya i quasi metro i mig de fondo, fins a tocar, com si era en roca. Efectivament, n'hi ha que saber com fer aquestes coses per no tenir ninguna desgràcia i un accident. Bueno, tot siga perquè puja, vinga i, sí, i neixi l'aigua. Exactament, eh? O sigui, veurem com és l'aigua, però té que ser que isca l'aigua, si no, pues, no té pràcticament ningú sentit. No? O sigui, llevar la terra, però... Sí, no, llevar la terra, però on estan els brots, no, ahir no llevaran res. No, ahir pràcticament, ahir està quasi, quasi a un pam. O sigui, a un pam d'aquells forats, ja tens sencera la... Així també se veu la graveta. O sigui, segons on és, la terra te ho diu en seguida, ells que estan treballant i ho saben, quin tipus de terra, i si és ja terra, com si eren de roca, de ullau. O sigui, sí, hi ha puestos que serà un metro, i n'hi ha puestos que són 30 centímetres. Thank you.
conservat...